fa bona olor? Eh? A què fa olor? Com és que ara l'aigua fa aquesta olor? Perquè ha de posar limón. Ah, perquè hem posat llimona. Porque huele diferente. A veure què passa. El que podeu fer és remenar una mica A esto, a la palleta. amb la vostra palleta. Ah, per què és dolça l'aigua? Perquè sucre. Ah, perquè hi hem posat sucre, no? Mirarem a veure si amb el colacao al principi l'aigua com era l'aixeta? Transparent, molt bé. Què es diem? I té color l'aigua? No. I no té color. No té color. Tenia olor? I no té olor. Ah,